Som aquí, tossudament alçats, proclamant el nom, el temps i el lloc que ens doli per tant. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. De vell nou i deslliurats d'enyors, gent d'allà i d'aquí ens donem el dret d'escriure el futur, pensant que aquest vell país potser encara és el camí que ens faci anar més lluny, ens acosti fins l'art de viure. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, fermament som d'aquí per conviure l'univers. Coneixent les pedres del camí, no és només un somni, també és mesura de llibertat. Permet que neixen cadascú, tot fent-se fan futur, que és de tots si ens donem la mà per un impossible. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, fermament som d'aquí per conviure l'univers. No tindran collons. Si veuen això segur que no entren. Democrático, un partido que avala la conquista de la vez de la violencia, como es la española, y la mitad que le daba la democracia. Estamos seguros que este es un paso más hacia la libertad. Saber que hem de fer una meta, un bany comú. Ah, molt bé. Segueixo també. Són els que agafen notícies per altres coses que veuen. Un duel. Mira que el tercer va... Allez!
ha posat de cara, eh? Tot això que dic no s'ha de saber res. Un cop de fals defensors de la terra, un cop de fals. És hora, segadors, ara era un cop de fals, que tremoli l'enemic, envellint la nostra ensenya, quan fer caure espigues d'or, quan convé seguint cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de Independència! Independència! Ja ho haguéssim fet bé. passat d'estrofa. Bon cop
si en té més. Estàs segur d'això? No, aquest ja ho vam fer nit aquí perquè a les 8 del matí quan he arribat ja hi era. Hem de buscar posicions. Ha sigut el més matí. Ja estan fent l'acte. D'aquest dia, Sempre hi ha un abans i un després de cada dia. L'important és que per arribar aquí ja hem fet molts passos al llarg de la nostra història que no sempre han sigut fàcils. I molt probablement després del pas d'avui encara n'haurem de fer molts més perquè res no ens serà regalat. Però al mateix temps és evident que tot depèn de nosaltres, que aquest és un bon exercici, que aquest és un bon entrenament i esperem que un dia puguem celebrar la llibertat en el conjunt del país. Ple. Molt bé. Hola, nois. Ja us vaig explicar. Una trobada casual. Redacció, és redacció. Bueno, aquesta no serà bona, eh? No serà bona, aquesta. De 2.671 vots emesos, 12 nuls. 29 blancs. 61 nos. 2.569. Justícia.